Senyors, que estem en directe. Al tàntul caminar amb les cames de Erika Torregrossa perquè les té més llargues que la Clàudia Schiffer i escolta aquí. Que l'Elle McPherson. El cuerpo, li deien de body. Bueno, igual que a mi, igual. Nosaltres temps, però. Sí, tinc les cames molt llargues, llavors és un engorro per creuar-les, per posar-les. A mi també em passa, el que passa que jo me les plego. Sí, te'ls plegues i ja està. Feia dies que no veiem totes tres, no? I junts encara més. Sí, feia dies des de la presentació del llibre d'en Canosa. Exacte. Escolta, avui t'hem escoltat a d'altres mitjans de comunicació parlant en nom del Col·legi de Periodistes, Francesc Canosa, un tema que ens interessa tractar molt aquí per saber exactament la cobertura que s'ha fet a nivell de mitjans de la desgràcia que va passar ahir a l'Institut Jaume Fuster i el que s'hauria de fer des dels professionals molt millor del que hem fet fins ara. Bueno, hi ha diferents reflexions. També és cert. Després ens ho expliques. Raó per la qual també avui ens va molt bé que hi sigui l'Odei, que sí, Odei? Sí, reflexionarem plegats. Tot amb un to ramblero, malgrat el que va passar ahir. Escolteu, el programa és el programa. Amb un to de cames llargues. De cames llargues, exactament. Som-hi? Escolta, que no et veig superben acompanyada. Home, jo sempre. A més, anem amb colors. No et veuen a casa teva? Clar, no, tu estàs molt lluny. No, però tot és a prop. Aquest frame s'ha de conservar, fer una fotografia. A més, mira, anem conjuntats, Multiplicació dels pans que anem conjuntats, Som-hi? Sí, aneu conjuntats, a més. Us heu trucat aquest matí? A veure com veníeu a la Rambla, que comenci el programa. Va, endavant, com a casa vostra. Molt bona nit, benvinguts a la Rambla de BTV, a la Rambla de Barcelona Televisió. La jornada d'avui ha estat marcada, recordem-ho, com no podia ser de cap altra manera, per la tragèdia a la qual fèiem referència ara mateix a l'Institut Joan Fuster. Sumari, aquí el teniu. L'endemà de la mort del professor de l'Institut Joan Fuster a mans d'un alumne de 13 anys, avui la comunitat educativa continua consternada. Hi havia algun indici que hagués pogut alertar de la tragèdia o no es podia saber? El director general de l'Agència Tributària diu que seria entrar en la morbositat publicar el nom dels 715 contribuents que es van acollir a l'amnistia fiscal i que estan sent investigats per blanqueig de capitals, una llista que inclou el nom de Rodrigo Rato. S'haurien de publicar aquests noms? Un de cada 2 ciutadans nascuts avui a Espanya patiran alguna mena de càncer al llarg de la seva vida. Amb quines dificultats es troben les entitats i organitzacions que lluiten contra aquesta malaltia? Tot això i moltes coses més aquesta nit, com sempre, a BTV. Avui, en companyia, l'heu vist a l'entrada, del periodista, bon amic del programa, Francesc Canosa, que ve en el seu nom, però també del Col·legi de Periodistes, cosa que t'agraïm, Francesc. Gràcies, molt amable. L'Odei Etxearte, periodista del Punt Avui. Què tal, Odei? Què tal, com esteu? Superelegant, vens a més amb llibreta, amb iPad, amb smartphone, amb bolígraf, escolta. Preparada. Dona preparada al segle XXI. I tant. I també ens acompanya el Carlos Villagrassa. Carlos, bona nit i benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per ser amb nosaltres. Ell és professor de Dret Civil de la Universitat de Barcelona i, a més, és president d'ADAIA, que és l'Associació per la Defensa dels Drets de la Infància i també de l'Adolescència. Àdia, perdona, de la dia. Gràcies per ser amb nosaltres. Ens interessa molt també la teva aportació, els teus arguments i els teus consells respecte al que hauríem de fer i el que no i què podem fer a partir d'ara per millorar la situació, precisament, de molts adolescents que ahir van ser testimonis directes del que va passar a l'Institut Jaume Fuster. Gràcies per ser amb nosaltres, Carlos. També ens acompanya el Pau Planelles, coordinador dels Joves d'Esquerra Verda. Què tal, Pau? Molt bé, bona nit. Gràcies per ser amb nosaltres. Em mires ja amb aquest mig somriure volent dir quan pugui te la tornaré. No sé què m'has de tornar, perquè nosaltres tots som flors i violes amb tu. Sí, totalment. Que sí? Mai me n'he queixat. Estàs més prim, pot ser? Pot ser. Vas amb el cabell diferent, més modern? Curt. Ha passat alguna cosa? No. Que te'ns has enamorat? No. Segur que no? Segur. Em fa l'efecte que sí. Que sí? Diria jo. Gràcies. A més, vens planxat. Escolta, perfecte, Pau. Avui no porta corbat, per això. Gràcies per ser amb nosaltres, tu. Un gust saludar-te. Erika Torregrossa, jurista, bona amiga del programa. Què tal, Erika? Doncs molt bé. Jo també vinc amb el cabell més curt i també molt més prima. Sí, però que se'l veu. Hi ha alguna cosa que crec que no ens diu. Sí, jo crec que està enamorat i, a més, està de campanya. Doncs escolta, De que duri subidon. molts anys. Que és una pastilla. Jo també, Això és igual, però el primer, que estiguis enamorat, que duri molt de temps. Jo Tu, molt també, bé. Sí, També ara està me fa- enamorada. Jo també. Vol dir que està enamorada de mi. Però No, amb ella. no, de tu no, però... No, amb de tu Erika no. sabem d'aquí. En el teu cas, ens agradaria que un dia portessis el teu Molt bé, parella cap molt aquí. bé. Pau, fet? No en parlarem. Ja en parlem. Nacho Martín Blanco, bona nit i benvingut. Què tal, Dani? Periodista, politòleg, què tal? Bé, molt bé. Dorms bé aquests dies? Menys del que m'agradaria, la veritat.
però molt content igualment. I molt enamorat de la meva dona i dels meus fills. O sigui que ja que tothom es declara aquí... Ja que no estem enamorats. Exacte. És igual. Sí, però és maco sentir això del Nacho quan acaba de ser pare. Això és maco, també, no? De dir, escolta, està enamorat, a més no només de la parella, sinó, en certa manera, del seu fill, del Bosco. Dels dos. No, i del Mateo i Mateo. del Bosco. Del Bosco. Que no se'n posi gelós, que després no dormirà la nit. No m'estranyaria. Poc que dorms, no? Només faltaria això. Sí. Senyors, facebook.com/RamblaBTV per estar en contacte amb nosaltres, i si no, el Twitter, @RamblaBTV, i el hashtag, que és coixinet RamblaBTV. L'esteu veient ara mateix sobreimpressionat en pantalla. Anem per feina, perquè avui, com hem dit al començar, com hem dit abans, tenim al plató el Carlos Villagrasa, que ens aportarà la seva visió tan necessària ara mateix del que va passar ahir a l'Institut Jaume Fuster. Recordem-ho, la mort d'un docent a mans d'un alumne de només 13 anys. Abans, però, fem un repàs de les darreres novetats vinculades amb aquest cas. No serà fàcil tornar a la normalitat, però un primer pas és el suport que han rebut els alumnes de l'Institut Joan Fuster, suport dels pares, dels veïns del barri i dels professors. També dels psicòlegs que han visitat les aules per ajudar-los a superar la tragèdia d'ahir. Normal, los niños están preocupados, están tristes, normal, porque después de lo que se vivió ayer, hoy han venido a recibir el apoyo psicológico. Avui, més que res, jo he vingut a acompanyar-lo, perquè, vulguis o no, són menors, ja els ha costat venir a una xarxa psicològica, imagina't demà quan es reprenguin les classes. Sobretot els alumnes demanen respecte a la seva intimitat i a la dels companys més afectats. Una petició que no han complert tots els mitjans de comunicació. Un cop dins del centre, fora de l'objectiu de les càmeres, han guardat silenci per recordar el professor que va morir ahir a mans d'un alumne de 13 anys. Un silenci que s'ha repetit a totes les escoles i també davant les institucions. Avui ha estat un dia de dol, però també de feina. Els centres educatius, com l'Institut Icària de la Vila Olímpica, han treballat i debatut amb els alumnes per treure les seves conclusions sobre els fets d'ahir. El cas, òbviament, ha trasbalsat tota la comunitat educativa. Pares, professors i sindicats insisteixen que es tracta d'un fet aïllat i aquesta és la idea que es vol transmetre. Tot i això, el ministre Wert ha anunciat avui que es crearà un grup de treball per detectar problemes de violència a les aules i prevenir-los. Pel que fa als dos alumnes que van resultar ferits, avui han rebut l'alta de l'Hospital de Sant Pau, on estaven ingressats. El menor que va agredir el professor segueix a l'àrea de psiquiatria de Sant Joan de Déu. El seu futur seguirà, de moment, supervisat per la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència. El jove podria entrar en un centre especialitzat per acabar els estudis. Ara la pregunta és què va fallar perquè passés una tragèdia com la d'ahir? Carlos Villagrasa, comencem amb tu, si us plau, com a expert en la matèria. Potser la pregunta és fàcil de fer, de formular, però dificilíssima de respondre. Però què va fallar perquè passés el que va passar ahir, si és que va fallar alguna cosa, que és evident que sí en aquest cas? I segona pregunta, o tercera, ja que t'afegeixo d'entrada només, què dictaminarà finalment la DAIA respecte al menor? Què s'hauria de fer amb ell a partir d'ara? I amb les persones que ho van presenciar o també anaven en aquest institut, o aquelles persones que senzillament siguin sensibles i un cas com aquest, sobretot de la mateixa edat, les estigui afectant ara mateix. Sembla imprevisible el que va passar, però realment s'han de millorar molt la detecció de factors de risc a l'aula, la prevenció sobretot, no? Estem envoltats de situacions de violència i també de problemes de salut mental en la infància, no només en la infància, també entre els adults, molt provocat també per la crisi econòmica i per la situació actual que vivim, i això s'ha de millorar molt en el sentit de poder estar més atents, i no parlo només dels docents, perquè sempre posem l'accent en els educadors, sinó en tots nosaltres, els companys, la gent, en realitat totes les persones que envolten a l'infant. En aquest cas, efectivament, com que és un nen que no va arribar als 14 anys, no és imputable penalment, i és la DGAIA, la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, la que s'ha de fer càrrec d'aquest infant per tal de proposar les mesures més adients. S'ha anat parlant de custòdia i no, el que s'ha fet és suspendre la potestat dels pares. Els pares tenen la potestat suspesa durant un temps raonable, per tal que hi hagi un projecte educatiu o reeducatiu individualitzat i terapèutic també. Què vol dir això, perdona? Un projecte reeducatiu per l'alumne? Això mateix. Pel menor? Per l'infant. Mentrestant, els pares reben algun tipus de suport, de la DGAIA també, però tenen la suspensió de la potestat. És a dir, la Generalitat assumeix automàticament la tutela de l'infant, de l'adolescent en aquest cas. I això on vol dir que dorm, que menja, que viu aquest nen? Doncs, juntament amb la tutela de l'infant, hi ha una mesura de protecció.
una mesura de protecció que, clar, en aquest cas, com que no és un infant molt petit, no serà acolliment en una família, sinó serà un tractament en un centre de protecció, no de reforma, no en un centre de joves infractors, perquè en aquest cas se li tractarà en protecció. Però les mesures podríem dir que són bastant equivalents, perquè el tractament serà un tractament segurament psiquiàtric, adaptat un tractament adaptat a la seva edat i a la seva situació i veure com evoluciona. Un tractament que pot durar més o menys quan, per tenir una idea? Això només ho podran dir els tècnics, els professionals, els que el tractaran, els facultatius que el tractaran. Això és el que passarà, Carlos. Això és el millor que podria passar, també? És a dir, al final la pregunta és millorable tot això que m'estàs dient? Perquè, de fet, has començat dient que van fallar un sistema de detecció de senyals, per dir-ho d'alguna manera, no? Ens referim a quan alumnes de la seva classe deien que aquest nen ja feia llistes negres? Ens referim a professors que potser no van donar la veu d'alerta? Sí, tenim la violència molt normalitzada socialment. Des de fa 2 anys a l'Institut de Ciències de l'Educació tenim un projecte que coordina la pedagoga Blanca Barredo que tracta precisament en la detecció preventiva de factors de risc a l'aula. I estem parlant molt sovint amb directors d'instituts, amb professors, i tenen molt interioritzat el tema de la mediació, la participació, cada cop més, però realment a vegades no saben com reaccionar en casos com aquest o en altres que es donen molt assíduament. Els docents que porten 30 anys a la docència han vist com ha canviat una miqueta el perfil de l'alumnat i com s'ha de reaccionar. I sobretot hem de millorar un tema que és escoltar-los molt i que aprenguin, no ensenyar-los, sinó que aprenguin quins són els seus drets per tal d'exercir-los correctament. Perquè aprendre a exercir drets significa també saber quins són els límits dels quals no poden passar en una convivència pacífica, que és el que hem de fomentar. De fomentar, clar. Al final, en certa manera, també el que estem veient, ara mateix després de tot això que ha passat, és que potser ha fallat la comunicació, també, no? És a dir, entre nosaltres, escoltar-nos, dir-nos, ser prou curosos com per avaluar o valorar segons quin tipus de declaració, d'afirmació, de comentari que es fa en determinats moments, no? És curiós, contradictori, fins i tot que en ple segle XXI encara passin aquest tipus de coses, no? És recuperable la figura, la personalitat d'un menor que ha comès aquest tipus de tragèdia? La d'ell, la de la família, ja no cal dir, evidentment, que ens sumem el condol per les persones afectades, pels familiars de la víctima mortal, etc. Però quan parlem d'un menor, és reconduïble la vida d'ell en un futur? És una situació límit. Efectivament, les víctimes són totes, la família, els testimonis que van presenciar aquest acte, i estan considerats així legalment també víctimes directes de la situació de violència i també han de rebre un suport psicològic i personal, però en el cas de l'infant haurem d'anar cas per cas, és a dir, només el tractament terapèutic facultatiu podrà determinar si realment és un nen que es pugui recuperar, que es pugui... Jo crec que segurament avui dia està molt avançat aquest tema, però ens falta una dedicació més específica en temes de salut mental a la infància. Jo crec que això falla. De fet, el nen va estar ingressat en un hospital que és exemplar, però en una unitat de psiquiatria, perquè no tenim centres de salut mental infantil al nostre país. Èrica, sisplau, com a jurista, n'has vist de tots colors. Què et sembla el que estem patint i vivint aquests dies respecte a aquest cas? Insisteixo també en la incapacitat d'imputar un menor ara mateix de 14 anys. Sí, efectivament, la inimputabilitat és un tema que durant aquests dies ha sortit a la palestra, però és una qüestió que no podem caure en l'error de legislar o d'obre un debat parlamentari o un debat legislatiu perquè sigui un cas excepcional, llavors s'ha de tractar com això, com un cas excepcional, perquè els menors infractors de menys de 14 anys són una minoria, per no dir molt escaig. Llavors s'ha de tractar aquesta minoria d'una manera especial i més que res amb la llei de protecció del menor. Com la llei, nosaltres tenim una llei catalana que és de protecció del menor. Més enllà del que és la llei penal, que tenim l'edat penal de 14 a 18 anys, que en el cas que hagués tingut 14 anys, prèvia valoració, prèvia avaluació i a més d'estar jutjat, hauria d'ingressar en un centre de menors. Aquí tenim l'Alsina, per exemple, tenim els Tilers, que pertanyen a la Generalitat, a la Direcció General de Justícia Juvenil. No és el cas. El cas és que és un nen menor de 14 anys. Llavors, la llei que el protegeix, diguem-ne, és la llei catalana de protecció del menor. I aquí el que prima és les mesures, com bé ha dit l'expert Carlos Villagrasa, mesures terapèutiques, mesures correctives
i abans que mesures de càstig. Doncs aquí el que és important és això, és entendre que s'ha de rehabilitar d'alguna manera. A més, ara es parla molt del tema psiquiàtric, el tema pedagògic, però crec que hem de tenir molt en compte els valors que estiguin presents per aplicar allò que sigui pertinent. Si és un tema psiquiàtric, doncs hi haurà una atenció farmacològica adient. Si és una qüestió més psicològica, doncs una atenció psicopedagògica. Però ara mateix obrir un debat parlamentari, un debat legislatiu... Ho trobes absurd, ho trobes estèril. No, jo crec que tenim un marc adequat, que a més està demostrat que en els països en els quals la llei penal del menor és més primerenca, els menors es veuen potser abocats, no estem parlant d'Europa, estem parlant potser de Sud-amèrica, es veuen abocats a delinquir abans precisament perquè són inimputables. Quan són encara més nens, pràcticament, no? Exacte. Llavors no és el cas, evidentment, d'Espanya ni d'Europa. Nosaltres aquí en el model europeu tenim la llei penal del menor molt harmonitzada, a partir de 14 anys. És a dir, que tenim un marc adequat i el que hem de veure és precisament primar l'interès del menor i dels menors que l'envolten. I potser sí que es podria incidir que, igual que la llei de responsabilitat penal del menor és estatal i és igual per tot l'Estat, la llei de protecció, que és la que s'ha d'aplicar en aquest cas, és de competència exclusiva de la Generalitat. Aleshores tenim inclús un article, que és l'article 154, de la llei 14/2010 de 27 de maig, que és la de drets i oportunitats de la infància i l'adolescència de Catalunya, que preveu exactament les mesures que s'han de fer en infractors menors de 14 anys. I aquestes mesures són totalment generalment suspensió de la potestat, perquè s'ha de tractar aquest nen retirant-lo, malauradament, del seu cercle familiar. I a més també el Ministeri Fiscal intervé. Amb intervenció del Ministeri Fiscal. Que no és només que sigui una potestat de l'administració, sinó que en aquest cas ha de posar un coneixement de la dgaia. Efectivament, que se sent l'audiència del Ministeri Fiscal. I la resta, considereu també que és absurd ara mateix obrir el debat sobre si els nens menors de 14 anys haurien de ser o poder ser imputats? És inevitable, perquè sempre que passa un cas com aquest, com va passar al Regne Unit, doncs es torna a pensar si la solució estaria en reduir l'edat penal, però tenim una edat penal de l'infant de 14 a 18 anys que és adient internacionalment i que és la recomanada pel Comitè de Drets dels Infants, des de l'aplicació de la Convenció de Drets dels Infants. Nacho. Perdona, Francesc. Jo crec que aquest és un punt important, més enllà que crec que el fet que va passar ahir és un fet aïllat, que crec que hem d'intentar no encetar massa debats que puguin també generar confusió entre la ciutadania, perquè si encetem, jo crec que sempre és moment per encetar debats com els que comentava el Carlos, perquè efectivament hi pot haver problemes, diguem-ne, en la comunicació entre pares, alumnes, entre professors i pares, una falta de respecte per l'autoritat. Hi ha molts debats que seria adient, encetar, però crec que en aquest moment precís hauríem de no caure en la instantanietat, en la tirania de la instantanietat i fer debats que vagin molt més enllà. Però més enllà d'això sí que crec que és un tema interessant, el tema de l'edat penal, perquè justament vaig tenir l'oportunitat de parlar ahir amb un expert penalista, de fet un jutge penalista, i em comentava que ell considerava que era raonable l'edat dels 14 anys, més enllà que és el que diu el Comitè de Drets Humans de l'Organització de Nacions Unides, però a banda d'això, ell em comentava el cas dels Estats Units, en què la majoria d'estats tenen unes edats penals, unes edats a partir de les quals un nen és imputable, que a nosaltres ens deixarien fermats. Entre els 10 i els 14 anys, fins i tot... És l'edat que dona l'ètica. Amb 11 anys un nen pot ser condemnat a mort, quan encara emocionalment, intel·lectualment... A cadena perpètua, però crec que a mort no, però a cadena perpètua. El cas, vull dir, el marc de la llei precisament està motivada perquè abans dels 14 anys no es preveu que estigui format emocional i intel·lectualment, amb la qual cosa ja és la valoració d'aquests elements individuals. Correcte. Jo crec que amb això acabo. A mi m'agradaria també deixar ben clar que és un cas probablement necessitem més informació per fer un judici definitiu, però és un cas en què s'està dient que probablement sigui un cas d'un brot psicòtic. Per tant, aquest nen no només és inimputable per la seva edat, sinó que a més no seria responsable dels seus actes perquè estaria actuant sota els efectes d'un brot psicòtic que d'alguna manera suposaria una exempció de la seva culpabilitat, fins i tot si fos més gran dels 13 anys, si tingués entre 14 i 18, o fins i tot amb 18 anys. Una persona adulta que no és responsable dels seus actes perquè té un brot psicòtic no pot respondre criminalment, no pot respondre penalment, per tant, encara
menys un nen de 13 anys. Jo crec que és un debat... Però sí civilment, ha de respondre. Clar, però civilment, en el cas del menor de 13 anys, seran els seus pares... El Nacho Martí Blanco plantejava també aquest tema de debat. Per cert, avui en dia també de seguida escoltem, Francesc, però un dels temes que també està creant certa controvèrsia és el tractament de determinats mitjans de comunicació. Sobretot, crec jo que privats, en certa manera, estan fent de la tragèdia d'ahir a l'Institut Jaume Fuster. Tu avui, en nom del col·legi també, Francesc, volies afegir alguna cosa? Jo vull lligar-ho, és a dir, jo vull tornar molt ràpid. Jo, primer de tot, jo crec que hi ha coses que no tenen explicació i se'ls hi trobarà l'explicació el que vulguis, però, diguem-ne, som mortals i som biològics i jo crec que a vegades ho oblidem i això ens obre en paral·lel una societat que ha anat perdent, diguem-ne, la por a la mortalitat. Aquest noi, segurament, darrere seu hi ha una història i s'ha de veure què és aquesta història. Per tant, jo crec que queda allà. Després, jo crec que el gran tema, tot succés implica un xoc. I jo crec que en els darrers successos que hem viscut, per exemple, el d'ahir, l'avió dels Alps, el que hi ha, sobretot, diguem-ne, jo detecto una dificultat en quant a societat a com actuem i com responem a aquestes menes de successos col·lectius, perquè en el fons el d'ahir també és un succés col·lectiu. I aleshores, evidentment, aquí entra, jo crec, també el tema dels mitjans de comunicació. Jo vull dir una cosa molt clara, és a dir, és evident que el que va passar ahir, com tants altres successos, és una notícia i, per tant, s'ha d'informar. Vull dir, jo crec que sobre això no hi ha res a dir. L'altre tema és com s'informe d'això, d'acord? Aquí hi ha un tema, és a dir, des del Col·legi de Periodistes, des d'ahir es repeteix, diguem-ne, i tothom que vulgui pot visitar la pàgina web del Col·legi de Periodistes, periodistes.org, on hi ha el codi deontològic, i en el cas dels menors també, i si no em corregireu, a nivell de lleis, vull dir, també és absolutament taxatiu, doncs clarament es recomana, diguem-ne, que en cas de menors, en cas de successos, una no identificació de totes aquestes persones, de víctimes, de testimonis, etc. D'acord? Vull dir, per tant, hi ha periodistes i mitjans que jo crec que han fet i fan bé la seva feina, i, doncs, altres no. Jo crec que la societat ho pot jutjar. Permets un parèntesi de res? Mentre segueixes, Francesc, ensenyem, si us plau, mentrestant, les imatges que han protagonitzat precisament alumnes i crec que pares també i professors de l'institut, en el qual ja alertaven els mitjans de comunicació de que s'abstinguessin de fer segons què. Ells mateixos, per iniciativa pròpia, posant una pancarta que veureu de seguida, o fent una tanca, fent una barrera perquè no poguessin entrar-hi segons quins mitjans. Jo, si em permets, i jo a més, jo vaig estar 2 anys fent successos i a nivell televisiu amb tot el que implica això. Jo soc amic de la reflexió i el que vull dir és que, per exemple, a vegades ens oblidem que la nostra societat, des de fa molts anys, està acostumada a veure-ho tot. És a dir, en el cas televisiu jo crec que es marca un punt d'inflexió tant a nivell estatal com a nivell internacional, que són els anys 90, amb la irrupció dels reality shows. Jo crec que el primer cas espanyol és absolutament, diguem-ne, paradigmàtic, és el cas del succés d'Alcàsser, on una televisió privada va convertir un poble en un plató, i a partir d'aquí estem acostumats a veure-ho tot com a societat. I això implica tota una sèrie de coses. Implica coses tan aparentment, diguem-ne, trivials com som una societat que amb molts dels successos que està passant hem rebentat el dol, ja no fem dol de les coses. I el dol és necessari. Una precisió sobre el que comentaves avui. He tingut l'oportunitat de coincidir amb la consellera Rigau en un programa de ràdio i ella comentava una cosa, és a dir, no ho ha assegurat, però era la seva sospita. Les imatges del professor mort ahir, que s'han donat als mitjans de comunicació, són unes imatges que ha venut, o és una hipòtesi que corre, que possiblement hagi venut un veí que les va gravar quan estaven succeint. Per tant, com a societat, és a dir, a mi m'ha semblat, quan ho comentava la consellera, que per mi també s'ha de dir que ha tingut una resposta, ara tampoc no és moment de lloar les administracions, però crec que ha tingut una resposta a l'altura de les circumstàncies i molt ponderada i molt tranquil·la i prudent i cauta. Més enllà d'això, crec que el que comentava sobre el veí, que podria haver venut les imatges del mort sortint del centre, em sembla realment, com a societat, una cosa segunda. Sí, però molta gent des de casa pot pensar, escolta, qui ho ha fet malament aquí? Ho ha fet malament el que l'ha venut o els mitjans que han fet? Com el suposat àudio que circula i que crec que algun mitjà... No, d'una suposada crònica. És d'una nena que explicava amb l'àudio del WhatsApp el que estava succeint. I llavors ella m'ho va ensenyar ahir a les 10 de la nit. Em va dir, mira, mama, m'ha arribat
arribat això per WhatsApp... Suposada, perquè no sabem però si diu és autèntica o no. Clar, que aquesta nena li va enviar... Clar, vull dir, Barcelona em sembla que és molt gran, però en realitat els adolescents es coneixen entre els instituts... Que sense anar més enllà aquest programa mai, ni aquesta casa, ni Barcelona Televisió, mai entraria en aquest tipus de debat escabrós i, en el fons, miserable. Odei, també, com a periodista, tu del Punt Avui en aquest sentit, i periodista en general, com ho estàs vivint, què hem fet bé i què hem fet malament? Home, jo crec que hi ha mitjans que han traspassat les línies vermelles. En el paper publiquen fotografies com la que comentàvem, que segurament no aporten res informativament i en canvi generen una morbositat que suposo que els propietaris d'aquests mitjans o directors d'aquests mitjans pensen que es pot ser traduïda en vendes i que per tant ho fan amb una clara voluntat, diríem, comercial, jo crec, perquè informativament no aporta res, d'una banda, i després també, sobretot a les xarxes socials, però no només a les xarxes socials, sinó l'ús que fan de les xarxes socials als mitjans de comunicació per difondre també, al llarg del dia d'ahir, informacions des de molt poc precises, perquè al principi, per exemple, es deia que l'assassinat s'havia produït amb una ballesta, cosa que finalment es va desmentir, per tant, problemes de contrastar la informació que es dona, fins a dades molt escabroses sobre la suposada personalitat d'aquest menor, deduïda a partir de la informació que hi havia al seu Facebook, cosa que és no només informativament irrellevant, sinó que jo crec que traspassa moltes línies vermelles del que hauria de ser un exercici de la professió honest, no? Això d'una banda. Després també comentàvem que una cosa és el codi deontològic i les lleis, i l'altra és l'ús que la gent fa de les xarxes socials, també. Perquè, per exemple, la identitat d'aquest menor es va difondre a través de les xarxes socials. No em consta que cap mitjà ho fes i, en canvi, la majoria de la gent sap com es diu aquest menor. Llavors, com es pot actuar davant d'això? Carlos, la teva opinió respecte a aquest tema? Realment això està ben regulat, i està regulat des de l'any 96, que no es poden donar ni dades ni circumstàncies que puguin determinar la identitat d'aquest nen, no? Que siguin tan precises que puguin... Pistes. No es podien donar pistes, no es poden donar pistes, perquè és el que hem dit abans. Si es pot recuperar aquest nen, doncs el que no podem fer és estigmatitzar-lo de per vida. El que passa que el que faig aquí és no posar sancions fortes, que la Fiscalia actuï, i sancions fortes als mitjans que realment ultrapassen aquestes línies vermelles. Però, perdona, hi ha un tema, és que, a veure, jo crec que això és molt important. Parlem de mitjans, però també hem de parlar de societat. Sí. Perquè, a veure, és a dir, repassem qualsevol succés de la història i veurem que hi ha una part, diguem-ne, de societat, i ja ho dic en general, que hi ha... És el que dèiem, aquesta foto com circula, aquests àudios com circulen, aquests clics que es cliquen... És a dir, aquí hi ha una responsabilitat també de com a societat del que deia que estem acostumats a veure-ho tot. Això fa perdre una cosa que és el valor de les imatges i el sentit de les coses. I des d'aquí és on reclama una cosa, en aquest moment, que és quan té més importància el paper veritablement dels periodistes i del periodisme. I aleshores aquesta és la frontera. Però per això es necessita tempo. I aleshores jo faig una reflexió. Una societat que va sense rellotge, és a dir, per fer periodisme necessites temps. Una societat que va sense rellotge i que és instantània porta això, i porta no només a uns mitjans, o alguns mitjans o alguns periodistes així, porta també a uns ciutadans així. I que després fan, ho sento, una crítica absolutament hipòcrita perquè estan retroalimentant des de molts punts de vista. Hi ha un tema social. Això és evident que tot plegat és un reflex de la societat on vivim i dels problemes que patim de manera col·lectiva, i evidentment que s'hagi fet per part, diguem, d'una minoria del periodisme, doncs, diguem, una feina de voltors en comptes d'una feina rigorosa. Un determinat periodisme. Sí, evidentment. Això també és un reflex, evidentment, de les malalties socials que patim en aquest cas, i evidentment el fet de legislar en calent per modificar el Codi Penal, que és una mesura recurrent per part d'alguns, quan sorgeixen fets d'aquestes característiques, està demostrat que no serveix per res més que per generar alarma social i per tal que la gent, que s'insufli una mena de por en la societat que no ens condueix a res més que a tancar la ment i a no poder estudiar bé i millorar què ha fallat perquè hagi passat el que ha passat. I perquè no es repeteixi. Perquè al final, si haguéssim de legislar alguna cosa, probablement el que hauríem de fer és prohibir-li a determinada gent fer periodisme en aquest país. Això sí que seria una verdadera reforma legislativa que hauríem d'emprendre, perquè deontològicament hi ha gent que no té ni idea de què vol dir informar sota els principis del rigor periodístic i de l'objectivitat i la noticiabilitat de les coses. Però això, Pau, només un matís. Això, que és molt important, jo crec que el gran debat quan passa això ja és a nivell social perquè implica una cosa.
que també ha d'entendre la gent que no tothom pot ser periodista de la mateixa manera que no tothom és cirurgià. Perquè aleshores, és a dir, acabem convertint-ho tot, diguem-ne, en un bufet lliure d'imatges, d'àudios, de comentaris, de rumors, que això, fins i tot, imagina't que els mitjans haguessin tots actuat 100% bé. La pregunta seria controlable molta de la gent que podia pul·lular per allà o que podia estar dins del col·legi amb telèfons mòbils, etc. Enviant aquesta... Hi ha una reflexió sobre això. I a més, hi ha fils que queden penjant, i és veritat. I hauríem d'anar a veure què està passant a les aules, perquè parlant amb moltíssims mestres i amb moltíssima gent que pertany al professorat, t'estan dient que se senten impotents davant de determinades actituds d'adolescents en aquest moment i una manca evident de recursos, també fruit de les retallades que s'han aplicat en l'educació, a l'hora de fer seguiment de la salut mental de persones tan joves que poden patir, diguem, unes conseqüències terribles per tota la vida i alhora una estigmatització, com ell comentava abans. Si falten precisament recursos en aquest sentit, Carlos, ens ho respons de seguida, però abans de tancar aquest tema m'agradaria que escoltéssiu, perquè avui ha parlat, de fet, el professor d'Educació Física que va aconseguir reduir l'agressor en aquest institut, el Jaume Fuster. Hi ha algunes coses que diu que a més d'un segurament els sorprendrà, però ell és clar i directe. Mireu. Fuera del brote que tuvo, es una persona fantástica y logré conectar con él y no hubo ningún problema para que dejara las armas. ¿Cómo lo conseguiste? Hablando. O sea, hay cosas que suceden, se acumulan un montón de tensiones en los adolescentes y algunos los expresan de unas maneras. Professor d'Educació Física, la persona que va bloquejar, desactivar el presumpte agressor de l'Institut Joan Fuster, que abans he dit, disculpeu-me, Jaume Fuster. Carlos, ja has vist, ell parla d'una persona fantàstica, víctima del brot psicòtic que devia patir en aquest moment. Què et sembla aquest tipus de valoració? Ho dic perquè hi ha gent que potser se sorprèn de dir com pot fer alguien que és una persona fantàstica si ha passat el que ha passat? Doncs segurament té una raó... Realment tota la meva admiració a la seva actuació, perquè la seva actuació és la més adient. És a dir, la de potenciar la comunicació, potenciar una mica perdre les armes que tenia, que eren totes aquelles de la reacció en la violència frente a una situació de frustració, no? I l'única manera és aquesta, la comunicació. Jo crec que aquestes vies de comunicació, de diàleg, són les que no s'havien cuidat bé i que és en les quals jo sempre continuo insistint, no? Realment el que es deia abans... Carlos, tens tota la raó, però ara quan veiem el vídeo alguns de nosaltres posàvem cares de sorpresa perquè d'alguna manera podíem pensar que ell era l'únic que havia intentat aquest mecanisme de persuasió. Estem davant d'una situació en què segurament el nano en aquell moment, i insisteixo, per mi és també una víctima aquest nano, jo crec que això ha de quedar claríssim, i la família d'aquest nen. És un nen, i un nen realment que té un brot psicòtic i que no podem criminalitzar-lo ni estigmatitzar-lo, però sí que és cert que la manera d'explicar-ho al professor és una manera d'explicar-ho absolutament respectable i tota la meva admiració per ell, però sí que és cert que potser fa l'efecte que ell ha estat l'únic que ha intentat persuadir-lo amb el diàleg. Jo crec que ell l'agafa en un moment en què el nen segurament ja estigui en el moment de desinflar-se del que acaba de fer i fins i tot potser adonant-se del que acaba de fer, de la realitat que comès. Èrica, pregunta, sisplau. Ara mateix tenim més preguntes que no pas respostes. I una d'aquestes preguntes és què haurà fallat en el sistema, però és que potser no és el sistema el que ha fallat, sinó que estem parlant d'una qüestió de la naturalesa humana, vull dir, clar, d'una qüestió que s'escapa als nostres coneixements de neuropsiquiatria. Llavors, no podem jutjar-lo ni valorar sense aquests coneixements. I menys precipitar-nos quan no tenim tota la informació encara damunt de la taula de manera fiable i creïble. Odei, sisplau, Pau, i anirem... Per afegir una reflexió més, que jo crec que com a societat sí que això demostra, i també el tema de l'avió dels Alps, de Germanwings, que tenim una assignatura pendent com a societat amb el tema de les malalties mentals. Jo crec que si això ha de servir per alguna cosa és per obrir aquest debat també des dels mitjans de comunicació. I això també s'està obrint. I no tots els mitjans actuen malament, n'hi ha que ho fan bé i que s'obren certs debats que com a societat són molt importants. Després també crec que justament les pancartes aquestes que veiem a l'institut també demostren que la tolerància de la gent respecte a un determinat ús de la informació o de les imatges està canviant, no? Abans ho comentàvem, fa anys es difonien imatges que podien ser molt feridores, que ara ens exclamaríem si anéssim a les hemeroteques
o els arxius de vídeo, perquè els fets d'Alcàsser, per exemple, era un cas claríssim. I també m'ha evolucionat en positiu com a societat. Senyors, anem a fer una pausa per la publicitat, però abans, perdoneu, no la fem. Anaves a afegir, per acabar amb aquest tema? Sí, anava a dir que crec que en moments com aquest és molt important també fer un reconeixement públic als centenars de milers de professors i professores, la majoria del professorat de la pública, que no ahir, sinó cada dia fan un autèntic exercici d'heroisme anònim i quotidià, donant el millor de si a la gent. Fas molt bé de dir-ho i segur que amb tot això ja estem absolutament tots d'acord, els 7 que estem ara mateix en aquest plató. Per cert, Carlos, abans d'acomiadar-te, si et sembla, analitzem ja per relativitzar una miqueta l'actualitat avui en dia, deixem aquest tema aparcat, farem una pausa d'aquí 3-4 minuts, però m'agradaria almenys saber si et vols quedar a donar-nos la teva opinió sobre un tema que avui afecta la butxaca, se suposa, del contribuent espanyol. A Suïssa hi ha dades, resulta que el país que té més import de patrimoni espanyol declarat a tot el món és, alguns potser no ho diríeu mai, Suïssa, insisteixo, patrimoni espanyol a les arques dels bancs suïssos. Els bancs helvètics han declarat un total de 20.000 milions d'euros espanyols. La major part d'aquests diners són actius financers i són també a comptes bancaris. Així ho ha dit almenys el director general de l'Agència Tributària, que ha aprofitat per elevar a 715 el número de contribuents de persones que es van acollir, recordem-ho, a l'amnistia fiscal i que, a més, estan sent ara mateix investigats per indicis de blanqueig de capitals. Una llista, també cal dir-ho, que inclou Rodrigo Rato. Escolteu-ho i farem una valoració d'un minut i anem a punt. Mireu, aquí ho teniu. Qué barbaridad. La agencia tributaria va a seguir trabajando en la misma línea, con discreción, con imparcialidad, con criterios técnicos, buscando la mayor eficiencia y el interés general. Esa es nuestra razón de ser. Tengo que reconocer una cosa, me ha hecho mucha gracia. Cuando dice usted te dispondrá de los datos. Mire, yo dispongo de todos los datos que hay en la agencia, que son la repera patatera. A veure, d'entrada, Carlos, no ets cap expert en el tema, no ets un debatent habitual. No, però jo sempre penso en clau d'infància i adolescència. Exacte. I per tant, igual que abans pensava que el rebuig que causa socialment i que hem vist en les imatges d'abans, aquesta situació, els tuits que han sortit també, que s'ha actuat i és de la manera com s'ha de fer, i això fa que altres tuits no surtin, perquè la gent diu, ostres, cuidado, que la policia, la fiscalia està al darrere. Doncs aquí també ve una qüestió de valors, no? És a dir, això s'ha d'erradicar i com que s'ha d'erradicar s'ha de posar a la llum, que surti i que realment la gent vegi que hi ha una conseqüència al darrere. Per tant, creus i creieu la resta que s'hauria de publicar el nom dels 715 possibles o presumptes defraudadors o blanquejadors de capital? I esteu d'acord, les persones que estan sent investigades, sí o no? Damunt la taula, tal com hem sabut. Sí, i una altra cosa. Això contestava el director de l'Agència Tributària després que li preguntés el diputat Joan Coscubiela amb bastanta insistència, perquè a més ha entrat avui al Congrés una altra cosa que estarà bé veure què hi voten la resta, que és que coneguem precisament aquesta llista ara, és la millor manera que a les llistes electorals d'aquest cicle electoral gran que tenim per davant sapiguem quants d'aquests evasors fiscals hi van i tinguem clar a qui no hem de votar. Però escolta, el senyor, el responsable de l'Agència Tributària assegura que seria una morbositat publicar el nom d'aquestes 715 persones, per exemple, i el conseller Francesc Homs diu que, escolta, no hi havia cap problema en publicar-ho. Treballant a càrrec del Partit Popular em sembla normal. Potser és el primer dia que et veig en sintonia amb el conseller Homs. Pot ser també? No, no és cert. No sé què ha dit el conseller Homs. Que no veuria malament gens que es publiqués el nom. Va, darreres aportacions. Nacho, 2 minuts i anem a publicitat. Amb l'actual legislació, publicar aquesta llista no és possible. Per tant, més enllà que diguem-ne que el cor ens pugui dir a molts que ens agradaria conèixer la llista dels defraudadors, perquè al cap i a la fi ens estan perjudicant el conjunt dels ciutadans que paguem els nostres impostos, segurament amb molta menys capacitat econòmica que ells, però que en tot cas, dic, amb la legislació actual a la mà, és impossible publicar aquesta llista. Nacho, però els mateixos defraudadors dels mercats, et recordo que van canviar un article de la Constitució espanyola al mes d'agost amb poquetes hores i per la porta de darrere. No, és que no anem als tecnicismes. Sí, però no estem parlant d'un tema legal, estem parlant d'un tema polític i de la importància que té que es faci pública aquesta llista. El tema polític és fonamental, però el que no podem fer tampoc és saltar-nos quan ens vingui de gust la llei. Resulta que qui s'està saltant la llei és aquesta gent que ens han estafat fins a l'últim ral. Però compte, perquè aquí també hi ha una qüestió. El CEPLAC, que és el Servei d'Investigació d'Evasió de Capitals, està investigant aquesta gent. Per tant, l'única cosa que sabríem és que aquesta gent s'ha acollit a l'amnistia fiscal. Una decisió del govern central, discutible per descomptat de l'amnistia fiscal, però que en tot cas comptaven aquesta gent, quan s'acollia aquesta amnistia fiscal, comptaven amb la garantia de la confidencialitat. El que no es pot fer és fer una llei i després retroactivament canviar sobre la marxa. Però pregunto directament a tu, a veure si em pots respondre amb un sí o no. Tu voldries que aquestes 715 persones sabéssim tots qui són?
Jo primer de tot voldria que aquestes 715 persones, si efectivament es demostra que han delinquit, que paguin per això, és el que voldria. Conèixer les dades? Home, de determinades persones, per exemple, el cas de Rodrigo Rato. Jo sento un discurs seu de fa 10 anys, quan feia un discurs moral dient que les amnisties fiscals, d'entrar a criticar les amnisties fiscals, i a més, a banda d'això, deia que pagar impostos era una obligació moral dels ciutadans, feia un discurs molt moralista. Quan el sento fer aquest discurs i veig ara el que se li imputa, doncs realment penso que és una sort haver pogut conèixer aquest extrem. Saps per què és important que se sàpiga? Perquè no faci el ministre, perquè no faci el ministre de Resulta que en aquest país cada dia s'assenyala gent vulnerable que fa cua als menjadors socials o que és desnonada des de casa seva. I ja és hora que puguem assenyalar amb el dit que verdaderament ens han portat a aquesta situació. Gràcies, Pau, que estem a punt de fer una pausa per la publicitat. Odei, sisplau, tenies ganes? Sí. Home, a mi em sembla que estem davant d'un fals debat, perquè són 715 persones, però en sabem una, no? Rodrigo Rato. Llavors, aquestes dades que són la repera patatera són susceptibles de ser utilitzades de manera partidista i filtrades quan convé. Segons convingui. Llavors, això s'ha d'atacar d'alguna manera. O sigui, no és possible que l'agència tributària defensi el secret i, en canvi, es filtrin noms determinats quan interessa per interessos partidistes. Canosa, titular. Al final resultarà que a l'estat espanyol hi havia molta gent que tenia una deixa. Una? Una deixa. Jo feia aquesta reflexió des d'aquest punt de vista, perquè jo crec que darrere de tot això podem parlar molt, però sí que algú ha tret, hi ha un tema de valors i també hi ha un tema de model econòmic d'un estat. I a partir d'aquí parlem. Entraríem també una altra vegada. Ja ho saps tu que tenies el Nacho Martín Blanco preparat també per respondre en aquest sentit. Èrica, sisplau, que estem a punt de fer una pausa. El tema de l'amnistia fiscal, com bé deia el Nacho, es garantia la confidencialitat i fa aflorar, precisament aquest és el seu sentit, de fer aflorar fortunes sense jutjar l'origen. El que passa és que això no exclou la responsabilitat penal que se'n pugui derivar si han estat produïdes per actes delictius. I d'això s'ha de ser exemplaritzant. S'ha de ser, i si hem de saber els noms, els hem de saber bàsicament perquè el dia de demà o al mes de novembre, quan hi hagi les eleccions, no el faci el ministre d'Hisenda un d'aquests 700. Però llavors hem de saber també la llista d'amnistats del 2010 que va promoure el PSOE, pregunto. Sí, i tant. Perquè llavors hi havia uns criteris i ara ja s'han No, s'han de saber. I la llista Falciani i totes les hem de saber. Jo, sincerament, també per la seguretat jurídica de la ciutadania, començar a esbombar dades que són privades de gent que està sent investigada però que no necessàriament té un origen il·lícit la seva... I que potser es demostra que no és culpable, al final. Jo crec que és molt perillós perquè de seguida estem parlant de la tirania de la instantanietat, que és una cosa que tothom denuncia, i si fem un judici de valor sobre el que ha fet aquesta gent sense saber ni tan sols si és culpable o no, crec que estaríem fent un flac favor a la seguretat jurídica del país. Però la seguretat de 715 no és la seguretat de la ciutadania, no és extrapolable. Carlos Villagrasa, gràcies per ser amb nosaltres. De veritat, ara no em vull equivocar, professor de Dret Civil de la Universitat de Barcelona i president de l'Associació per la Defensa dels Drets de la Infància i de l'Adolescència. Un plaer tenir-te aquí, de veritat. T'hem posat en aquest petit compromís de pronunciar-te també sobre aquests presumptes evasors fiscals. No era complicat. La gent al carrer en parla, per tant, també volíem la teva opinió. Gràcies, Carlos, per ser amb nosaltres. Tornem de seguida, fem una pausa molt breu i tornem amb una dada esfereïdora. Déu-n'hi-do avui el programa que us hem preparat, La Rambla. Un de cada 2 ciutadans nascuts avui a l'estat espanyol patiran alguna mena de càncer al llarg de la seva vida. De seguida en parlarem, però amb optimisme. I ho farem amb l'associació Àgata de dones amb càncer de mama, perquè seran notícia també d'aquí uns dies a Barcelona. Ara tornem, fins ara mateix. Seguim a la Rambla, nit de dimarts, una setmana intensa, aquesta que estem vivint. Atenció, sisplau, a la següent informació. De seguida us presentem a 2 convidats que ens acompanyen ara mateix al plató de la Rambla. Una de cada 2 persones nascudes avui a l'estat espanyol patirà càncer en algun moment de la seva vida. Malgrat aquesta situació, malgrat aquesta dada, el percentatge, també cal dir-ho, de supervivència s'ha multiplicat per 3 des dels anys 70. Per tant, en els darrers 40 anys s'ha multiplicat per 3 l'índex de supervivència. Fem primer, si us sembla, un cop d'ull a algunes dades sobre el càncer al nostre país i de seguida parlem amb 2 membres de l'Associació de Dones amb Càncer de Mama, és a dir, del grup Àgata. Ara tornem, mireu. La Societat Espanyola d'Oncologia va publicar l'any passat un informe amb dades del 2012 sobre incidència, prevalença i mortalitat del càncer. Les xifres d'aquest informe són les més actualitzades a nivell mundial i preveuen que pel 2015 hi haurà més de 227.000 casos a Espanya. Pel que fa al tipus de càncer, el més freqüent en els homes en el 2012 va ser primer el de pròstata, en segon lloc el de pulmó i després el colorectal. En el cas de les dones, el més freqüent és el de mama, després està el colorectal i en tercer lloc el de coll d'úter.
L'estudi conclou que continuen sent els homes que tenen un major risc de patir càncer, així com una mortalitat més alta. De fet, el càncer que causa més morts són el de pulmó en els homes i el de mama en el cas de les dones. Precisament per acompanyar i donar suport als malalts, existeixen les associacions de pacients de càncer que tenen un paper molt important des del moment que una persona se li diagnostica aquesta malaltia. Quina importància tenen aquestes organitzacions i quines són les dificultats que es troben? Per parlar de tot això i moltes coses més, aprofitant que aquest cap de setmana, del 24 al 27, se celebra a Barcelona el fòrum de la European Society for Therapeutic Radiology and Oncology. Ho he dit bé? Ho he dit bé? Doncs us tindrem aquí a vosaltres en els propers minuts. I ells són, per aquells que no ho sàpiguen, la presidenta del grup Àgata, la Montserrat Domènech. Montserrat, bona nit i benvinguda. Molt bona nit. Gràcies per ser amb nosaltres. I el doctor Manel Algara, que és cap d'oncologia radioteràpica del Parc Salut Mar, que agrupa, per cert, dos hospitals i el fòrum, em fa l'efecte. L'Hospital del Mar, l'Hospital de l'Esperança i el fòrum. I el fòrum, correcte. I a banda d'alguns centres d'assistència primària. Molt bé. D'entrada, radiografia de l'estat de la qüestió ara mateix i el tipus d'organitzacions o associacions que vosaltres també representeu i treballeu per. Què podríem fer entre tots perquè la vostra feina fos més útil, més plausible, que ajudés a més persones i què recomaneu també a aquells que no sapiguem ben bé exactament què feu, maneres d'ajudar-vos? Exactament. Bé, començaré dient el que fem. Nosaltres, pràcticament totes les associacions que es dediquen a pacients, en aquest cas càncer i càncer de mama, hem sorgit perquè cobríem aspectes que no estaven coberts anteriorment. Nosaltres sempre hem anat avançant en quant a que hi ha hagut coses que amb el temps s'han anat solucionant per la medicina pública, per exemple, però hi ha una cosa que el sistema sanitari no podrà fer mai, que és l'acompanyament de malalt a malalt, de pacient a pacient. I això és el que ens permet a les dones que han patit un càncer de mama poder donar aquest suport i la informació des de la visió del pacient. A partir d'aquí venen les reivindicacions que toquin. Quines són aquestes? Amb quines dificultats us trobeu? Dificultats? És un bon moment per dir-ho. No, la primera dificultat és que voldríem que s'avancés més en la cura d'aquesta malaltia. Nosaltres tot ens sembla lent, és evident. I després que en aquests moments de crisi les associacions de pacients també estan patint aquesta crisi, en el sentit que no tenim recursos suficients per donar tot aquell ventall d'oferta que una associació pot donar, doncs es necessiten diners també, no? Les associacions com Àgata, com la vostra en aquest cas, estan prou representades als hospitals? Compten amb el suport dels responsables dels hospitals? Compten amb el suport dels doctors, dels professors, dels metges que hi són allà? Últimament, a partir de les retallades, per exemple, doncs clar, nosaltres donem serveis que els podem donar abans. Ara estàvem comentant dels psicooncòlegs. Un psicooncòleg en un hospital pot tenir una llista d'espera per una primera visita de 3 mesos. Nosaltres podem donar aquest servei, com a molt, en una setmana, 10 dies. Caram, tu, una diferència importantíssima en aquest sentit. I en els centres hospitalaris ho esteu encaixant, acceptant bé? Perquè al final m'esteu dient que les retallades han fet encara aquesta situació una mica pitjor del que ja era, però que en canvi si no fos per ells, doctor, encara seria molt pitjor. Evident. Els centres hospitalaris s'han d'obrir a les associacions de malalts. Hem de treballar conjuntament. El que passa que diguem que estem començant un camí. Perquè diguem que la medicina és molt tradicional, és molt a la seva manera i li costa també, de vegades, escoltar les reivindicacions dels malalts. Però tot això estem en un procés de canvi. I aquest procés de canvi farà que els malalts entrin als hospitals. És més, nosaltres, a l'Hospital del Mar, s'han organitzat coses amb les associacions, l'hem deixat les aules a les associacions de malalts perquè facin les seves tasques. I creieu que les administracions són prou conscients del paper que fan associacions com Àgata o d'altres que hi ha també? Ara estic pensant, per exemple, no recordo com es diuen, aquells, els pallapupes, crec que es diuen. Els pallassos que van a les unitats de càncer infantil, precisament. Escolta, Joan Pantaller, bon seguidor d'aquest programa, que precisament treballa en una d'aquestes associacions. El saludem des d'aquí a tots els que fan possible, però les administracions són prou conscients de la feina que fan i les reivindicacions són escoltades d'una manera fefaent? Jo crec que sí, no?, que són conscients. Sí, el que passa que el que costa és donar el suport econòmic. Perquè, clar... La butxaca. Exacte. És el que costa més. Èrica, sisplau, tenies alguna pregunta per ells? I no vull oblidar tampoc la dels bons hàbits en aquest sentit, ja que avui potser ens estem... Anaves per aquí, tu mateixa, Èrica? Precisament anava per aquí. Primer, felicitar-vos per l'encomiable labor i, sobretot, com dona, ningú està exempt, com a dona i home, perquè el càncer de mama també hi ha un percentatge d'home, però
com a dones, allò de que els hàbits d'exploració individual, de què ho puguem fer i tot això, doncs sempre és una qüestió que tenim molt present. I jo el que us volia preguntar precisament és això, els bons hàbits que puguem tenir, si poden ser preventius d'alguna manera, per poder... La millor prevenció amb el càncer de mama és el programa de cribatge. El programa de cribatge que està establert a tot l'estat espanyol i l'estat català, amb el que qualsevol dona quan compleix els 50 anys li arriba la carteta perquè es faci la mamografia. Hi ha hagut retallades en les mamografies? En les mamografies de cribatge no hi ha hagut retallades. Doncs és una bona notícia. Jo us diria que en oncologia no hi ha hagut pràcticament retallades. Doncs és una bona notícia també, que en aquest cas ens celebrem i ens alegrem tots. Nosaltres no hem tingut retallades, però a Madrid a mi m'alerta molt la notícia que ha sorgit fa poc en què totes les mamografies s'han de fer en centres privats, a partir d'ara, del programa de cribatge. I això... Però això no és ben bé una retallada, No, però... és un canvi d'hàbit. Una privatització. És una altra manera de funcionar. Francesc, ho ha dit, de seguida escoltem, però també quan l'Èrica parlava d'hàbits, esport, no fumar, no beure, alimentació més o menys. Evidentment, tot això funciona, però amb el càncer de mama en particular penso que és més important la mamografia. Encara que també, que abans estàvem parlant de llars supervivents, arriba un moment que ja no et preocupa tant, per sort, el càncer de mama, i et preocupen altres coses. I aquí sí que té molta importància el que deies tu, que la dona hagi fet uns bons hàbits. Potser també la prevenció, d'ensenyar-nos a fer una exploració correcta i tot això, doncs també... Molt ràpid. Jo veient el vídeo, sentint-vos també, em feia una pregunta que no sé si és tonta o no, però parlàveu l'administració és conscient, etc. I jo us anava a dir, com a ciutadans creieu que, o com a societat, som molt conscients, per exemple, del que estàvem veient al vídeo, del que esteu explicant vosaltres, és a dir, del càncer en general, o encara, no ho sé, és com si veiéssim a qui li toque, i com si no anés amb mi fins que no em toqui, no? No, jo crec que no. Cada vegada som més conscients. A part que és evident, hi ha uns càncers que la gent és més conscient i d'altres que no és tan conscient. Això que dius tu és el típic malalt amb càncer de pulmó, que pensa, jo fumo però a mi no em tocarà. Però en canvi del càncer de mama, jo penso que la gran majoria de dones són molt conscients. I l'índex, a més de supervivència, de cura en el càncer de mama, cada vegada també, afortunadament? Evidentment, per sort estem pel voltant del 90%. Del 90%. Del 90%, incloent tot el grup de malaltes, és a dir, les que tenen molt bon pronòstic i les que tenen un pronòstic molt dolent. Si les agrupes, tens un 90% més o menys. Nacho Martín Blanco, sisplau. Sí, jo a la senyora Domènech li volia comentar una cosa que m'interessa especialment. Comentava el tema de les relacions del públic, del sector públic i del sector privat. Jo no sé quina mena de relacions econòmiques tenen amb el sector públic, que espero que siguin fluides, però en tot cas, des del punt de vista del mecenatge, hi ha una consciència en la línia del que comentava el Francesc a Catalunya o al conjunt d'Espanya, una consciència real de com és d'important aquest problema del càncer. Parlar d'un de cada dos espanyols que patiran càncer a la seva vida em sembla una dada esfereïdora, realment fa por. I penso, som conscients que, per exemple, a l'hora de fer mecenatge seria, per exemple, les associacions que es dediquen a donar suport als malalts de càncer serien la millor de les maneres, entre altres, de fer mecenatge? Quan nosaltres demanem subvencions oficials, a la vegada també busquem mecenatge privat, però les portes se'ns han tancat amb la crisi. És que, clar, aquest és el problema, no? Que, aleshores, si no són grans organitzacions a nivell de tot l'Estat, és molt difícil una associació local com és la nostra, que és de Barcelona, a la que han passat moltíssimes dones i que, a veure, té el seu gruix també, però no és el mateix. No és el mateix. Així com si hi ha d'altres països sí que funciona molt més el tema del mecenatge en aquest sentit. Bueno, perquè no hi ha llei de mecenatge, tampoc. Correcte. Aleshores, això... La reactiva. Això també implica una falta de mecenatge que cap directament als hospitals. Correcte. Tot i així, també posem a disposició la pàgina web de la Fundació Àgata, de l'Associació Àgata, que és exactament? Grupagata.org. Perfecte, grupagata.org, de seguida la posem sobre impressionada. Tot i així, la dada era esfereïdora, com deia el Nacho Martín Blanco, també interpreto que a mesura que passin els anys, malgrat un de cada dos persones que neixin a l'estat espanyol avui en dia patiran càncer, també l'índex de supervivència i de cura, per tant, se suposa que no voldrà dir que un de cada dos
ho pateixin de per vida o acabin morint a causa d'això, sinó que ho podran, evidentment, superar. Odei, sisplau, estem a 2 minuts abans d'acabar. Volia preguntar-vos si creieu que encara hi ha un cert tabú sobre el càncer, perquè sovint es parla de llarga malaltia, així a nivell eufemístic, és molt sovint, i penso que això a vegades pot perjudicar el tema de la prevenció, justament. No sé si creieu que això és així o s'estan trencant ja aquests tabús. Professor? Jo crec que els estem trencant els tabús. El que passa que el càncer, per definició, és una malaltia crònica, i si és una malaltia crònica, és una llarga malaltia. Però tal com deia abans, com la diabetes, com la insuficiència cardíaca, com la hipercolesterolèmia. Pau, breument, estem a punt d'acabar. Jo tinc una reflexió, així com que estàs a punt d'acabar, si volen no cal ni que me la contestin, però crec que és molt important que apreciem un mateix patró en el canvi de model que ens estan situant amb el desmantellament de l'estat del benestar. I, evidentment, la feina que fan les associacions d'usuaris i pacients és importantíssima, però aquí, en definitiva, el que hi ha per part de les administracions públiques és una manera d'expulsar i privatitzar les responsabilitats que recaiguin en terceres persones, no? I, en fi, si no som capaços i capaces d'organitzar estructures paral·leles, doncs no ens en sortim. I de la mateixa manera que el càncer de mama afecta greument les dones, si anem als serveis socials i al desmantellament de la llei de dependència, doncs de la mateixa manera també recau sobre les espatlles de les dones la cura dels més grans de la nostra societat. Esteu d'acord amb aquest tipus d'afirmació? Doctor? Totalment. Sí, també. Jo volia afegir que, a veure, aquest congrés que hem començat anunciant, que és molt important, perquè dintre d'aquest congrés han dedicat una jornada a pacients. Correcte. En la que hem col·laborat diferents associacions. La dilluns 27 que ve. Ara volia acabar amb això, però digues. Públicament també vull agrair al doctor Algara, que és el que ha organitzat el congrés aquí a Barcelona. Llavors, expliqueu breument en què consistirà aquesta jornada, la del dilluns dia 27. La jornada de pacients? Doncs crec que per primera vegada el president de l'Associació Europea es dirigirà als pacients, que això ja és... El doctor Philip Pormas. No ens el doctor Philip Pormas, que tenim la gran sort de que xerra castellà i a més s'entén en català, doncs farà la xerrada inaugural cap als malalts. Després hi haurà una taula rodona amb la que es parlarà precisament dels bons hàbits, de la psicologia, i després s'han muntat 3 tallers, un de Qigong, l'altre de sofrologia i un altre de marxa nòrdica, perquè els pacients i familiars dels pacients doncs vegin exactament quina és la feina que fan les associacions. I des d'aquí volem convidar a tothom que ho volíem fer també des de la Rambla, des de BTV. Dilluns dia 27 al centre de convencions del Fòrum, si no m'equivoco. A la tarda. A la tarda. Amb inscripció. Que s'aposin d'acord amb l'associació, que els hi facilitaran com es fa. Bé, i per acabar, aquest congrés és de radioteràpia. Aquest congrés és de radioteràpia. I que sapigueu que la radioteràpia no ha de fer por, perquè gràcies a la radioteràpia, com a pacients, jo ho tinc que dir. Gràcies a la radioteràpia, avui ets aquí, per exemple, ramblejant amb nosaltres. Per exemple, jo posaria el Siri la radioteràpia abans que la quimioteràpia, ja veus tu. Molt bé. Anaves a dir, doctor? Diria que un 35% dels malalts del càncer curats han de donar les gràcies a la radioteràpia. Que això s'ha de dir perquè la gent té molta por. Escolta, doncs us agraeixo la claredat al final també, perquè d'aquestes coses a vegades s'han de parlar d'una manera desacomplexada també, que a vegades mantenim aquests tabús que comentava també una mica el Francesc Canosa. Doctor Algara, Manel Algara i la Montserrat Domènech, presidenta del grup Àgata. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquests últims 16 minuts amb nosaltres, 17 minuts, explicant exactament què fareu, què preteneu, amb què us podem ajudar i també què requeriu de les administracions. Un plaer, de veritat. Gràcies. Ho deixem aquí abans, però marxem. Us agrada, per cert, la fotografia? La resta? Sí? Sou instagrameros? Sí? Veus? Tu també, de veritat? Jo encara no. No estem al carro de les noves... Però tu ets de química, tu ets de pel·lícula química. Jo soc de pel·lícula química. Us dic això perquè heu de saber que demà, com se n'en foten de mi, sempre al darrer minut del programa, demà s'inaugura al Museu Nacional d'Art de Catalunya una exposició dedicada a l'obra de Gabriel Casas. I qui és Gabriel Casas? Els que no sapigueu, un dels fotògrafs catalans més importants del període d'entreguerres. Aquestes són algunes, per cert, que esteu veient, de les 120 imatges, fotografies exposades i fetes entre l'any 29 i el final de la Guerra Civil Espanyola, que podreu veure fins al proper 30 d'agost al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Aquest home, Casas, jo no ho sabia, va ser un dels impulsors... Digues, Francesc? No, home, sí. No, què anaves a dir? No, digues. Acabo tu. Escolta, un dels impulsors, dels primers que va adoptar la nova visió. I què era la nova visió, en termes de fotografia? A baix de tot en vermell. Un moviment alemany que va revolucionar la fotografia amb l'ús d'enquadraments sorprenents, plans picats i contrapicats i fotopuntatge. Plans
contrapicats. Això que fem ara amb l'smartphone? Ja ho feien. Ja ho feien. Està tot inventat, home. El que no és tradició és plagi, que deia Eugeni Dolç. L'originalitat consisteix a tornar a l'origen. Exactament. Francesc Canosa, gràcies. Odi Xarte, un plaer també. Pau Planelles, Erika Torregrossa, Nacho Martín Blanco. I el que dèiem, també, el doctor Algara i a la Montserrat Domènech, presidenta del grup Àgata. Gràcies a tots. 6, no, 7, anava a dir avui. I a vostès, Rambleros, tornem demà. Adéu-siau, bona nit. Fins ara.